Simplement he baixat la meva mirada una mica més avall amb el que feien els nens i he trobat interessant aquesta apropiació d'un espai que abans doncs, no era pels nens, era un espai on s'hi dedicaven a altres usos. Els meus fills coneixien els seus companys a Sant Felip Neri, perquè aquests nens van a l'escola Sant Felip Neri, però en canvi no coneixien gent del seu barri. No coneixien nens d'altres escoles del seu barri, sempre i quan nosaltres no coneixéssim els seus pares. Aquesta nova situació ha fet que els crios es coneguin, la plaça sigui un espai de socialització, que a partir d'un fent plaça a la plaça Reial es puguin trobar nens de Sant Felip Neri, amb nens de Baixeres, amb nens de Drassanes, i a partir d'aquell moment surti aquesta, entre ells, sense saber-ho, segurament estiguin fent barri.